I estem en el president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, que ha vingut a la inauguració de l'Ecofòrum organitzat pel periòdic Mediterrani. President, és vital l'economia circular per a que les comunitats, els països, es donen compte de la situació en la que està este planeta i de quina manera tenim que treballar per a tractar de recuperar-lo. Jo crec que tenim que fer una reflexió que ve a compte un poc de lo que ha sigut també la nostra tradició. Si pensem en els nostres pares, els nostres majors, sempre tenien una tradició de reciclatge. De fet, moltes de les qüestions que ara se plantegen com a gran novetat des de la perspectiva de la pràctica personal, abans ja s'ha fet. És a dir, es tracta de reutilitzar. El canvi climàtic ja és una realitat, ningú pot qüestionar. Per això també és molt important que hi hagi hagut un canvi als Estats Units i que els Estats Units torni al pacte contra el clima, perquè aquesta qüestió, aquesta gran causa, és global, no és només local. Però és de cada un també. Així, aquesta corresponsabilitat és bàsica. I jo crec que està molt bé aquesta jornada, sobretot de conscienciació i de cooperació entre les empreses i el conjunt de la societat i les administracions, per tal de que finalment siguem capaços de revertir una situació que, si no, serà fatal per a les properes generacions. I això serà una insolidaritat enorme. Estan preparades les empreses per afrontar el procés de descarbonització el 2030, el 2050, per arribar al 2100 pràcticament sense cap tipus d'emissió? Jo crec que s'està en el camí correcte. Així hi ha empreses, sobretot del sector ceràmic o el sector químic, que estan fent un enorme esforç, fins i tot empreses que estan vinculades directament a la matèria prima vinculada a les energies fòssils. Però així i tot s'està fent un esforç enorme i les empreses estan accelerant tots aquests processos que ara, a més amb els fons europeus, hem de posar de relleu. Perquè quins són aquests projectes que té previst la Generalitat Valenciana ficar en marxa en el pròxim pressupost en aquest sentit, potenciar l'economia circular de les empreses? Sí, l'economia circular és una qüestió que va més enllà d'un programa concret, però jo li podria parlar de tres qüestions que sí que estan incloses en els pressupostos i que són importants. Per una banda, tot el que és la reutilització de les aigües. Volem arribar en un període el més breu possible, en uns quants anys, en el període este dels fons europeus, volem arribar al 100% de la reutilització de totes les aigües depurades que puguen arribar a donar servei a l'agricultura o a altres usos. En segon lloc, el que és les polítiques de regadiu, que en l'agricultura són molt importants i també ahí hem de veure de quina manera són capaços d'estalviar aigua i de garantir el sector primari, que per una altra banda, aquesta crisi també ha posat de manifest que és fonamental. És fonamental tindre una agricultura potent a la nostra comunitat. I en tercer lloc, el projecte de l'hidrogen verd. L'hidrogen verd ja no és una quimera, és una realitat. I l'hidrogen verd va a canviar en gran mesura tot el que és el concepte d'energia que fins ara està molt vinculat als fòssils. I una última pregunta, president. Medi ambient, economia circular, els xiquets, les escoles, quan important són les bases, el futur de la societat? Les escoles tenen el paper que haurien de tindre en el tema de medi ambient, és a dir, inculcar-los, el fet de que hauria de ser una assignatura, que els xiquets de ben xicotets sapien què és el que es té que fer. Jo crec que els xiquets i les xiquetes són més conscients que nosaltres. Sí, la veritat és que sí. Jo li vaig a contar una anècdota. Fa uns mesos estava en un acte i me han passat una aigua, bueno, hi havia una aigua i era una botella de plàstic. Sí. I a l'acabar l'acte, una xiqueta de 12 anys va vindre i em va dir: no tens que utilitzar plàstic perquè el plàstic ens mata el mar, no? Perquè és un poble al voltant de la mar. I és cert que jo crec que la gent jove, els xiquets i les xiquetes, cada vegada tenen més consciència, però és cert que des de l'escola s'està fent també aquesta tasca i hi ha que implementar-la cada vegada més. Pues no res, president. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.